Quan encarem una formació del tipus que sigui, ens trobem a vegades amb el hàndicap de tenir un equip amb diferents perfils. Un exemple de diversificació és la presència de diferents generacions, i en el moment de preparar i realitzar una formació hem de tenir en compte amb com podem arribar a influir amb totes elles per igual. Per això tenim diferents tips que ens poden ajudar, i en aquest vídeo us en volem presentar 3 que per la nostra experiència creiem que poden ser més efectius. El primer tip que plantegem és conèixer quines són les expectatives que té cada component de l'equip. Hem de fer-ho de forma prèvia i abans de preparar la formació, ja que amb aquesta informació aconseguirem dues coses. La primera és que ens ajudarà a preparar millor el contingut i a unificar els objectius de la sessió. I la segona és que podrem utilitzar aquesta informació durant la mateixa sessió per tal de personalitzar-la i que qualsevol de les persones se senti identificada durant algun moment de la mateixa. És important aconseguir que tot l'equip per igual senti que la formació va enfocada cap a les seves expectatives personals a més de les expectatives grupals. El segon tip és que hem de buscar moments de protagonisme per cada persona durant la sessió. Aquesta acció és universal i per tant deixarem enrere l'edat, l'experiència o qualsevol altre aspecte diferencial. Simplement ens haurem de centrar en on i com fer el clic en cadascun d'ells. Es tracta de donar a cadascú el seu moment, en el que pugui aportar coneixement, experiències personals, anècdotes o fins i tot preguntes, dubtes o inquietuds. A totes les aportacions li hem de donar el seu valor i com a formadors hem d'aconseguir que cada persona es vegi implicada i personada en algun moment de la sessió. A més, sortirem guanyant, ja que la suma de les aportacions en una sessió té molt més valor que el monòleg d'un formador. I finalment, el tercer tip és el joc. Hem de treure les persones del seu avatar professional i portar-los a un terreny personal, on tot es torna més horitzontal i més proper. Per això, el joc és un dels millors recursos, ja que deixem enrere els rols, les posicions i fins i tot les responsabilitats que té cadascú. A vegades creiem que els jocs en les sessions estan pensats per a uns perfils més joves, però si ho proveu us donareu compte que no és així, que tots, absolutament tots, tenim un nen o nena dintre nostre i que en el fons ens agrada molt jugar. Si aconseguim en algun moment de la sessió fluir aquest nen o aquesta nena que portem dins, aconseguirem anivellar la diferència entre generacions i veureu com les persones es relaxen, obren més la seva ment i aconseguirem que els resultats de la formació siguin molt millors. Bé, i com compartir és créixer, qualsevol altra aportació o experiència que hagueu tingut al respecte la podeu compartir amb nosaltres. A més, a Felicicat estarem encantats d'ajudar-vos amb les formacions específiques que necessiteu. Que tingueu un bon dia.